A l'hora del voler morir, a l'hora del desig brutal, a mig partir el cos del pardal en una arbreda de setí. A l'hora de fendre i ferir, perquè la mort sempre fa mal, la violència, aquest pal que esberla la dolçor d'ahir. A l'hora de saber esperar, l'extremitud que s'endurà l'espasme de l'amor fingit, plomalls de la pell escarlata, presa de llençols, l'amor dilata el simulacre i n'és ferit, quan tèrbol el plaer esclata amb la marguesa de la nit.